A Menorca, el servei de radioteràpia oncològica de l'Hospital Mateu Orfila ja fa 6 mesos que funciona. 96 pacients ja s'hi han fet el tractament i han rebut l'alta, i altres 15 més l'estan rebent en aquests moments sense haver de traslladar-se a Son Espases, la qual cosa els dona més qualitat de vida. Pacients que es deien pal·liatius, que són pacients que tenen un tumor que els està obstruint tota la columna vertebral o els està obstruint el colon, que potser per les característiques seves familiars no anaven a Palma, no volien anar a Palma per fer radioteràpia i s'estimaven més fer medicació. Ara el que fan els oncòlegs és que els ofereixen la possibilitat de fer radioteràpia. Segons l'hospital, els primers mesos han estat més intensos de l'habitual, una tendència que es normalitzarà progressivament. Els pacients tenen entre 35 i 85 anys i la majoria han estat tractats per càncers de pròstata i mama. És per a molts un alivio molt gran no tenir que passar per Palma, perquè tenim dones joves amb nens petits, tenim també dones majors que no podrien anar soles i haurien d'anar acompanyades per a la família. També és un problema perquè entonces alguien tiene que dejar de trabajar. L'any passat, 165 pacients menorquins es van haver de traslladar a Mallorca per rebre radioteràpia, un tractament que té una duració d'entre 1 i 2 mesos amb sessions de 10 minuts.